l'organisation des Jeux de la 25e Olympiade à la ville de Barcelone. Barcelone! Barceloneta de Barcelona, Mediterráneo, sol, playa y mar. Però si això no em volia parlar amb tu d'un tema de negocis, no? Mira, la cosa consisteix en que tu et posis aquesta samarreta, eh? Aller Parks und Gärten, die Stadt via e venen das al Parc de l'Escorxador. Vesteix de tal manera que qualsevol barri dels afores li haurien robat tot després d'haver-li fotut una cara nova. Vaig pagar amb fons de la institució les obres de reforma de les meves cases. Haver fet el Liceu allà baix, al cul de la ciutat, que només sortir del cotxe ja et pica tot, està ple de gent rara. Tots són moros i negros, de vida amiga. I la cerveza te da para vivir. A mi també no tres trabajas. Tu mira, este. Rey del molino fui, rey del molino soy, y como he sido así, así me doy. Molino fui. La contemplaran curiosos, chupando el platanito. ¡Urru, t'hi t'estimo! Soc catalana i faig de tot. Això és una dona! Com que heu fet estelles, esclavin a les porques mamelles de la puta mare que va arribar a parir! Data de finalització de la línia 9 del metro. Abans arribarem a Venus. Són bona gent, aquests del teatre.